Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. Martorell continua apostant per la cultura. Bé, la cultura ens vivifica, la cultura ens dignifica, la cultura és un substrat, no? És a dir, a banda d'entretenir-se, que està molt bé, doncs també hem d'aprofundir en coses, no? de la nostra ànima, en estrats més profuns, no? En aquesta ocasió, del 16 al 21 de juny, es celebrarà una nova edició, la tercera, de la Festa de la Música, amb concerts, teatre, DJs i dansa al carrer. Una proposta que serà molt curiosa, que és d'això de la música, que la gent es posa els auriculars aquí i la va sentint com una discoteca silenciosa, diguem-ne. Amb un protagonista especial. Sobretot l'escola de música, amb els combos, amb la cantata, que ja és un clàssic també, tindran molt protagonisme dintre d'aquest cicle. Festa de la música per a tothom. Sempre avancem en totes les franges d'edats i que hi hagi una barreja de propostes amateurs, de propostes que no siguin professionals i que sí que ho siguin. Tot i que la majoria d'actuacions són de franc, algunes són de pagament, com la companyia Orfeus, amb un espectacle d'arts escèniques i visuals, o el tribut a Mecano a Idalai. Les entrades es poden reservar a entrades.martorell.cat.